No tens una cacera. No em vinguis amb collonades, no m'intentis amb el... Mira, Carnet. No facis paraules de la força i jo facis... Tira carta i no parlem. A mi se'n la fot. Però jo tinc una cosa, jo si veig bé. Però jo ara tenim una escala. Tira carta, però ara un colló perquè ha tret. Una cosa és fotent conya i anem rient, però no, és en sèrio, sí que ha tret. El que passa que ho hem fet una miqueta raro, perquè aquest... Un moment, no repeteix més. Tu no És molt raro que ho és. No me la fotràs. No fa la foto perquè ara no Si no vols fer els xupitos, ja està, digue-ho. Viti, que jo vaig seguir a tota aquesta partida. No vull ser mal, no vull anar a part. No te sentaràs amb aquesta partida. Què m'estàs dient? Vull ser mal més gran. Perquè vull anar a part, però si t'ho està dient el Patxe, tio. Com pots... Si el Patxe diu que tens una escala, Carnet, tens una escala. Aquí tenies raó, Patxe. Joder, Carnet, hòstia, tio, no sé per què estàs desnut. Però si has vist totes les cartes. I llavors qui és el Patxe? Llavors què has vist? Has vist una altra partida? El Patxe té t'escala sumant les cartes del Rossic. No! Si vols que... Collons, no ho he seguit jo, collons, què m'estàs dient? Però tenia una camisa, tenia dos fills. Intenteu la colar un altre cop, va. No. Els 4 hores. Ja està, és igual. Hem de fer passos, sisplau. Mira, això que vulguis, si he begut ja, hòstia, què m'he fet? Jo no he vist les cartes i me'n veig i qui em vulgui fer que em segueixi. Home, ara ja està. Ara aposta màxima 3. Veu, home, ja. Molt malament, però tu patint. Aposta mínima. Jo patint no, perquè jo compliré la meva paraula. Tu no compliràs la meva paraula. Perquè tu has arribat fins al final i t'han guanyat i tu no veuràs els És xupitos. del que has begut més, tu. Tothom al carrer cada dissabte discutint el mateix. No ho entenc. Bueno, va, ja no hi va. Si tu m'has dit que no transparades ets tu. Si tu vas amb una parella d'anys, jo estic fàcil. Diti que no seguir la partida, tu no la seguis des del principi. I perquè els altres estan convençuts de tu, no vol dir que ells tinguin raó. Que no ho he sabut, que no ho he sabut, què m'estàs dient a mi? Tu digue'm el que té del Patxe, digue'm el que té del Rossic, digue'm, si t'has canviat de seguir. Si tu tan intel·ligent ets, digue'm que té del Patxe que crec que és. Com que tu no ho saps, Acabem això, ensenyes el vídeo i ja està. podries veure. Sí. Que com que tu no has seguit, Per què? t'han embaucat. Si tu no has seguit la partida, com a mínim diguis res, Carnet. Sí, el que mola. Que t'has quedat mal. Si tots els teus amics t'estan dient que tu no estava, Si et piques per fer un xipit escoltar, has tingut problemes... No, perquè et piques per fer un xipit. Ja està! Ves al YouTube i posa Rosana. A més el que perdia ja ha begut, per tant. Si tu estàs dient els teus amics, Carnet, tu pots escoltar els teus amics, Carnet. Però, si tu m'ha dit el cara de sèrio, perquè tu fos, Viti, ja està. Prou! Jo no conec, quan veig collits amb la collita de sa mare, dic, no hi ha però quan veig jo sempre soc sincer, no dic que he begut més que l'altre, no. Jo per exemple, avui he begut... Tu hi vas o no? Tu hi miraves? És un monòleg. Que mi... Vaja, però hi vas unes que sí que Però una altra cosa de les cases de l'altra. Què has de veure tu? Què has de veure tu? Perquè ens importa... Ens importa zero que venguis els xupitos, però només que... Ho hem seguit tots. Tu calla, la forqueta neu. Molt sang, però el carnero A, que aquest de merda, tio. De merda tu calles, De merda tu callaràs tu, merda. Tio, si no has De mirat, merda tu tranquil. callaràs tu. Hòstia, vaig, tio, estic cansat de jugar. Perquè jo amb el Viti m'enfadaré, però tu a mi no t'empulles fins aquí. Jo he mirat la partida i sé el que ha passat. Ha callat.
A callar. A callar. Torna a repartir, torna a començar. Torna a repartir, va. Torna a repartir. Gràcies, tio. Sí, perquè no diguis la puta merda d'això. No, anem a tallar